Fabián. Va néixer a Museros el 26 del 6 de 1905. Se la coneixia com la Castella perquè la seva família va viure al castell que hi havia a la plaça. Estigué al Col·legi de Xiquets Orfens de Sant Vicent Ferrer, en València, fins als 18 anys. Allí va aprendre música, la seva passió. Carmen tenia veu de mezzosoprano, cantava molt bé. Podríem dir que era una dona molt culta i avançada per a l'època. Carmen va fundar la primera coral de Museros, amb bones amigues seues, com la tia Amparín, la nineta, Carmen, la secretària, i Vicentica, la vella. La coral comença cantant per acompanyar misses, casaments, arribant a fer els seus propis concerts. Carmen va treballar de moltes coses, com per exemple de xutera a Vinalesa, però mai deixà de cantar i va dirigir el cor fins ben major.